qui som la gent que defensem el dret democràtic de poder-nos autodeterminar i poder decidir lliurement què volem ser ja, no?, en aquestes alçades de la història. Aquest acte d'avui volia ser evidentment vol ser una resposta a la manifestació feixista de demà, però no volem que sigui únicament això, volem que sigui també l'inici de la plataforma Roquetes per la Independència, i que igual que s'està fent a altres pobles com Tortosa, Jesús i altres pobles del territori i dels països catalans, doncs també aquí Roquetes comencéssim a moure-nos. Per tant, era una mica les dues coses. Volíem respondre perquè pensem que cal respondre, que no podem deixar passar com una normalitat que demà per Roquetes se manifesta una gent que durant 40 anys van estar reprimint, ens van estar impedint tots els drets i les llibertats civils i polítiques, van prohibir la nostra llengua i de més. Pensàvem que no era lògic que en aquestes alçades poguéssim tolerar això. A altres països, potser com Alemanya, un partit així estaria legalitzat, ja que l'estat espanyol permet que hi hagi aquests partits, però en canvi no permet altres tipus de, diguem-ne, llibertats. És important que la societat civil responguéssim. Tot seguit, sí, una cosa. Allí damunt, a la taula on està César, la gent que sigui de Roquetes vos podeu apuntar i deixar la vostra adreça electrònica o telèfon, la gent que encara vagi en fax també, vull dir, com poguéssim contactar amb vosaltres per a poder moure la plataforma de Roquetes per la Independència. I aquí davant els xiquets ja ho han descobert que podien pintar, si n'hi ha més i volen pintar doncs poden continuar pintant, i en acabat començarem la xocolatada que s'està acabant de fer. Ara seguidament prendrà la paraula Guillem. Guillem és de Tivenys i és secretari de l'Assemblea Nacional Catalana a les Terres de l'Ebre. Bé, primer de tot, a la gent de Roquetes donar-vos les gràcies per la resposta que esteu donant avui, no només la gent de Roquetes, sinó la gent de Jesús, que també esteu aquí, la gent de Tortosa i de Xerta i de tots els pobles que heu anat venint per aquí al voltant. Són pobles que ja estan treballant en l'Assemblea Nacional com a assemblees locals. Jesús va començar fa qüestió d'un parell de setmanes i han començat amb molta força. Tortosa estem intentant arrencar també l'Assemblea Nacional, però costa. Esperem que aquí a Roquetes l'acte d'avui servisca per una mica recordar a la gent que encara avui en dia existeix gent com la que vindrà demà i fa un moment anava per aquí, i que el missatge és molt clar. El que diem al cartell, el feixisme és el passat, l'espanyolisme és el passat, la independència i la llibertat és el futur, i és en el que treballem des de l'Assemblea Nacional Catalana. A aquesta gent ens hem de donar un missatge molt clar, que som un poble que ens volem construir, que portem molts anys treballant i estem tossudament alçats, i com dia Sergi López persistirem, per molt que a molta gent no li agradi, Roquetes, Tortosa, Jesús, les Terres de l'Ebre i els països catalans persistiran perquè tenen una voluntat molt clara, que és construir un estat propi, i en això continuarem treballant. Us animem des de l'Assemblea Nacional a que us fiquéssiu en contacte, perquè des de l'Assemblea tenim molt clar que volem fer una nova prova, volem provar que el poble s'unisca. No volem treballar en els partits polítics per a que s'unisquen. És una relació antinatural. Això no serà mai. Primer, el poble ha d'estar unit des de baix. I pretenem que l'Assemblea Nacional sigui això, un punt d'unió de tota la gent independentista del Principat de Catalunya i dels països catalans, i per tant de les Terres de l'Ebre, i en esta tessitura treballarem. Volem que la gent surti al carrer, volem que la gent se crega que podem ser un país lliure, que podem tindre un estat propi, que no volem dividir la societat, sinó que, com el catalanisme ha estat sempre, volem ser una societat integradora i volem treballar per això. Però ens fa falta gent. I no val el tema de que avui me compro la xapa i demà porto la samarreta i quan me diguen ja sortiré. Fa falta gent a treballar. Si no ho fem nosaltres, no ens ho farà ningú. Tota la política que no la fem nosaltres, ens la faran contra nosaltres, i ens ho estan demostrant sistemàticament. Avui són les banderes, demà és la llengua, demà el Codi Civil català, demà i un altre demà
i la gent estem cansats, i estem molt cansats de reclamar i de lluitar per coses que per a nosaltres són tan evidents. Ja ho dia, Vázquez Montalbán ho dia, pareix mentira que avui en dia encara haguéssim de lluitar per coses tan evidents. Coses tan evidents com que els nostres xiquets demà vagin a l'escola i no vinga ningú pare a dir-li que o porta el xiquet o l'eduquen en castellà o se l'enviarà a Pamplona. O gent que ens diga que tractem els castellanoparlants com els negres dels Estats Units del segle XX. Això és una vergonya, és una aberració i per tant hem de treballar, hem de construir aquest projecte i des de l'Assemblea Nacional Catalana tenim les portes obertes per a que tothom, i quan dic tothom vol dir tothom, entri a treballar i es fiqui a treballar per aquest futur que és possible i simplement us animem a que continuéssiu fent, continuéssiu treballant i us demanaria que demà la gent que estéssiu aquí a Roquetes que traiéssiu totes les senyeres, les estelades als balcons, que no responguéssiu a aquesta gent que ve demà, perquè l'únic que volen és això, és retroalimentar-se. No són l'exemple de lo que és la societat espanyola i per tant nosaltres com a catalans hem de donar exemple i no hem de caure en la seva provocació. Moltes gràcies a tothom i endavant, visca la terra! Bueno, i per a llegir el manifest i dir unes paraules hem triat un home de la terra, pagès, coordinador d'Unió de Països a les Terres de l'Ebre i Joan Montesó. Bé, bona tarda a tots i a totes. Bé, companyes i companys, m'han demanat que aquests companys llegeixin el manifest i així intentaré fer-ho. Portem més de 3 segles sumant derrotes, apel·lant al passat, parlant de la resistència del poble català i de la lluita de moltes generacions per a preservar la nostra cultura, la nostra identitat, els drets nacionals, el nostre territori. Però això s'ha acabat. Portem massa anys dubtant, sabem qui som, on volem anar. És hora ja de deixar de parlar del passat i començar a construir el futur. Ells sempre han sabut qui som i sempre han tingut clar en la seva construcció del seu projecte nacional que calia fer-nos desaparèixer. Ho sabien des de la Guerra dels Segadors, al Tractat dels Pirineus, a la Batalla d'Almansa o a la caiguda de Barcelona l'any 1714. Ho sabia el règim franquista i la falange, ho tenien clar en la redacció de la Sacrosanta Constitució Espanyola i la consolidació de les províncies, les comunitats autònomes i el cafè para todos. I ho sabien les lleis franceses, que prohibien el català a les escoles i s'esforçaven en construir un estat centralista i jacobí. Però avui ho continuen tenint molt clar. A nivell econòmic, com diu l'Elisenda Palasia, degana de la Facultat d'Econòmiques de la Universitat de Barcelona. El dèficit fiscal és tan sagnant i evident que podem parlar d'una asfíxia lenta i premeditada, una lenta decadència econòmica. No en tenen prou amb l'espoli, sinó que volen la ruïna del nostre país. I no només això, amb la planificació de les infraestructures estan arraconant sistemàticament els països catalans, impedint la relació natural entre territoris i impedint que continuen desenvolupant-nos econòmicament amb la connexió a Europa. Però allò que més mal els fa és la llengua catalana continua sent una llengua viva arreu de la nostra nació. I és que per això que la legislació espanyola permet que denúncia la denúncia a 3 famílies pugui obrir la porta a l'ensenyament en castellà. Mentre al País Valencià, 125.953 xiquets i xiquetes no poden estudiar en valencià. O que a les Illes el govern ha decidit que la llengua deixarà de ser un requisit per entrar a treballar a la funció pública. De raons n'hem tingut sempre, però els anys de perseverança i de lluita han fet que avui ser independentista ha deixat de ser una opció únicament dels joves. Cada dia són més les persones que, independentment del nostre origen, de l'edat, de la condició social, reivindiquem les necessitats de construir uns països catalans lliures i ho defensem sense complexos. Ha passat el temps de voler que el carnet d'identitat també estigui escrit en català o que ens deixen parlar la nostra llengua al Congreso. S'ha acabat el temps de reclamar estatuts autonòmics i constitucionals que reconeguen la nostra existència. S'ha acabat de demanar permís per a que la llengua catalana sigui vehicular a les nostres escoles. S'ha acabat d'haver de defensar el nom dels nostres pobles. Ni Perpinyà, ni Lérida, ni Mahón, ni Palma de Mallorca, ni Alicante, ni Villanueva de Castellón, ni Calafell, ni Roquetes. Som Perpinyà, Lleida, Mahó,
Palma, Alacant, Castelló de la Ribera, Calaceit o Roquetes. Són països catalans i volem la independència. El març de 1982, 6 independentistes van ser empresonats per desplegar una pancarta amb el lema Independència a la manifestació contra la LOAPA, Ley Orgánica de Armonización del Proceso Autonómico. El governador civil de Barcelona d'aquell moment, veiem si el coneixeu, és l'actual ministre d'Interior Jorge Fernández Díaz. El govern espanyol continua la mateixa dèria centralista de sempre, però avui aquells 6 independentistes perseverants s'han multiplicat per centenars de milers. En les consultes que van iniciar-se a Arenys de Munt en la manifestació del 10 de juliol, amb les manifestacions i actes arreu de la nació catalana cada 7 de novembre a Perpinyà, cada 25 d'abril a València, cada 31 de desembre a Palma i cada 11 de setembre a Barcelona, i ara amb l'Assemblea Nacional Catalana. El dissabte passat, més de 7.000 persones van omplir el Palau Sant Jordi en l'acte constituent de l'Assemblea Nacional Catalana i van posar les bases de l'estratègia independentista per als propers anys. En aquest moviment ciutadà i apartidista hi participen milers de persones de més de 270 assemblees locals. A les Terres de l'Ebre ja s'han organitzat les d'Amposta, les de Xerta, les de la Cala, les de Tortosa, les de Jesús, les de Deltebre, les del Montells, les de l'Ampolla, les de la Ribera d'Ebre, la Terra Alta, Alcanar i també les de Roquetes. Paral·lelament, més de 300 municipis s'han adherit a l'Associació de Municipis per la Independència, 18 a les Terres de l'Ebre, així com els 4 Consells Comarcals ebrencs. Aquest és un camí que sembla no tenir aturador, que depèn únicament de la fermesa de l'esforç i l'implicació de les catalanes i dels catalans. La societat civil hem d'agafar la iniciativa i hem de decidir fins on volem arribar. Ja no s'hi val a donar la culpa als polítics de torn. Si volem la independència, ens haurem d'arremangar i ens haurem d'aixorejar i començar a treballar. Companys i companyes, visca la terra, visca Catalunya! Doncs bé, ara farem la xocolatada, està una mica claret el xocolata, però bueno. És imprescindible que aquest tros de camí que ens queda per fer el fem tots junts, que no hi falti ningú. Hem de transmetre a la gent que ens envolta que canviar les coses és possible. És una data propera, molt propera. Ens hem de pensar en una llengua, una cultura, un territori, una identitat, tot plegat una manera de veure i entendre el món. Hem de fer entendre a tothom que no baixarem del burro, que persistirem. No podem fer marxa enrere. Som massa a prop. Catalunya ha de ser i serà un nou estat d'Europa. Des d'avui mateix ens hem de posar tots a treballar perquè el dia 11 de setembre els ciutadans d'aquest país sortim al carrer i omplim el Passeig de Gràcia de Barcelona per dir ben fort que si volem, podem. Ningú no ens pot aturar si nosaltres no ens aturem. Proclamem públicament la Constitució de l'Assemblea Nacional Catalana. Visca l'Assemblea! Visca Catalunya lliure!